davant d'un nombrós públic que esperava l'enfrontament entre els dos primers classificats, l'olor s'ha imposat amb claredat, fent gaudir el públic amb bon joc i bons gols. El partit s'ha posat de cara, ja en menys de 4 minuts, es guanyava per 2-0, amb gols de l'Eloi, al desviar un xut d'en Miki, després d'executar un penal a favor. Es tenia el control del partit i així ha arribat al 3-0, als 10 minuts de joc, obra novament d'en Miki. Amb el 3-0 el Ripoll ha apretat una mica més, i ha posat en més perill la porteria olotina, així ha aconseguit el 3-1, amb què s'ha arribat al descans. A la segona part els olotins s'han tornat a dominar el partit i ens han fet gaudir d'uns 20 minuts del millor hoquei de la temporada. Primer en Miki, marcava el seu tercer de la nit als 5 minuts de la segona, poc després no s'ha pogut anotar un penal a favor i tampoc una falta directa, però seguia amb el bon joc, esperonats pel públic, i l'Eloi aconseguia el 5-1, als 10 minuts. Després vindria el 6-1, obra d'en Prat, després d'un xut llunyà, marca de la casa, i el 7-1 d'en Miki, que arrodonia així la seva gran tarda, amb el quart gol particular. Amb el 7-1, ha vingut la lògica relaxació i això ho ha aprofitat el Ripoll per aconseguir dos gols, deixant el 7-3 final que maquillava una mica el resultat. Amb aquest resultat es segueix el davant i el Ripoll, bon equip que avui s'ha vist superat, però que estarà dalt lluitant fins al final per l'ascens, queda 7 punts dels olotins. Partits com aquest creen afició, ara la setmana torna a haver-hi partit a casa, a la mateixa hora 1:15, contra el Bigas i Riells que de moment està ocupant els últims llocs de la classificació.